Moltes gràcies per ser aquí. Vos hem convocat en aquest indret un dels comerços de proximitat que s'ha adherit a la iniciativa de la targeta Gent Gran, que aquí podeu veure. Aquesta targeta, tot i que va ser presentada a la legislatura passada, comença avui de manera efectiva a posar-se en marxa, i això és una notícia important pel Consell de Mallorca, que és qui impulsa aquesta targeta, que vol ser una targeta que contribueixi a que la gent gran, que moltes vegades és un col·lectiu vulnerable en el sentit econòmic o que a vegades té certes dificultats en tirar endavant, l'ajudem a que tant les pensions com els estalvis s'estirin una miqueta més. D'aquesta manera, aquesta targeta serà com un carnet jove, que el que fa és tenir avantatges i descomptes en comerços i serveis de proximitat. Ja s'han adherit diversos comerços, com aquest en el que avui vos han convocat, i es tenen una senyalització d'una ferretina que els identifica com a comerç adherit a la targeta gran. La targeta gran és per titulars de majors de 65 anys o pensionistes, i a més de contribuir en aquesta ajuda a les persones majors, també des del Consell de Mallorca volem apostar d'una manera ferma i clara pel comerç de proximitat i pels serveis de proximitat, que creiem que són els que realment aporten un sentit de cohesió social a la nostra comunitat. Recomano la targeta perquè és un benefici per tots els pensionistes. Però primer hem de donar les gràcies des d'aquí, i tota la població hauria de donar les gràcies en el Consell per posar en marxa aquesta targeta, que també ja era ben hora, perquè esperaven qualque cosa d'aquestes tots els pensionistes. I a partir d'aquí he de dir que els pensionistes sí que ens hem d'esforçar a afegir-hi a tots els comerços que vulguin, de cada poble, cada persona, cada associació de pensionistes hauria d'anar empeny un poquet en els comerciants perquè s'hi adresquin. I així tots els jubilats i els pensionistes tindran aquests avantatges que ja han explicat aquestes altres persones, que són molt bones, i penseu que quan un és pensionista ja du un bon viatge de feina i necessita qualque cosa bona, i això és un poquet. Moltes gràcies una altra vegada, i aprofitau-ho, ampleu-lo així com toca, sense fer desastres, diguem. I que vos sigui de profit emplear la targeta, i sobretot els descomptes de les coses que ha hagut de menester. Moltes gràcies a tots, i que mos vagi bé molt d'anys.